Bon dia a tothom, sóc en Borja Tomàs, un cuiner, però avui realment estic aquí per ensenyar-vos com fer les vostres pròpies begudes alcohòliques a casa, d'una manera fàcil i divertida. Avui us porto una beguda molt tradicional, sobretot aquí al nostre país. Qui més, qui menys, tothom ha anat a algun bar algun dia a fer l'hora del vermut, és molt clàssic abans dels dinars. Llavors avui us porto una manera de fer el vermut, té moltes variacions, li pots ficar, treure, menys o més ingredients, però jo us portaré una base per fer un vermut a casa. El que sí que us dic ja és que és una elaboració que porta 6 mesos. Un cop fet, haurem d'esperar 6 mesos per poder-la gaudir. I llavors, qui tingui una mica de pressa, que s'hi posi ja avui mateix. Per fer el vermut necessitarem 75 centilitres de vi negre, 15 centilitres de garnatxa, una branca de romaní, unes de farigola, una pell d'una taronja, de llimona, una culleradeta petita de flor de saúc, unes 10 baies de cardamom, un parell d'unitats d'anís estrellat, una cullereta petita d'absenta, uns 50 grams de sucre de canya i un parell de branques de canela. Després també necessitarem per fer l'elaboració una olla per infusionar el vi, un recipient on guardarem després tot i una taula de tallar amb un ganivet per poder manipular la pell de la taronja i de més. Molt bé, el primer que farem serà preparar tots els ingredients per fer una infusió amb el vi negre. Llavors, pelarem la llimona. Sempre, com us en recordeu, només volem la pell, no volem la part blanca, que ens amargaria una miqueta tot això. El mateix amb la taronja. Molt bé, un cop tenim ja una miqueta de les dues pells, agafarem una olla, agafarem el vi negre. Un punt important és que el vi negre, us recomano que sigui un vi negre econòmic. Diguem, no feu servir un vi molt car perquè realment li anem a fer una infusió, li traurem tota l'essència, una miqueta d'aquest vi i li estem aportant altres. Molt bé, anem a ficar-hi doncs, els ingredients, vale? La pell de la llimona, la pell de la taronja, algú que és molt nostre, la farigola i el romaní. Cardamom, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Un parell d'anís d'estrellat, les branques de canela, flor de saúc, una culleradeta, vale? Aquestes de tallat, diguéssim, i l'ajenjo, l'absenta, és molt astringent, llavors una culleradeta, re, de cafè. Portarem l'olla al foc i a la que veiem que comenci a treure la primera bombolleta, pararem. I tapem, deixem reposar 20 minutets, perquè així la infusió agafarà més cos. Passats aquests 20 minuts, ja tenim la infusió feta. Llavors és el moment d'afegir el sucre, aprofitant que encara tenim aquesta infusió calenta. Aquest sucre ens ajudarà a lo que és la fermentació, vale? Per últim pas, per fer el vermut, li hauríem d'afegir un vi dolç. I com que estem a l'Alt Empordà, és una terra de garnatxa, jo he aprofitat i li tirarem garnatxa. Altra gent també li tira un vi d'Oporto, un Jerez dolç, o sigui, té que ser un vi dolcet. Li donem una volta. Quasi mai la primera vegada quan fem un vermut em sortirà bé, per tema de quantitats, per gustos propis i de més. Llavors és anar apuntant a una llibreteta i anar corregint aquests petits errors. Un cop afegida la garnatxa, doncs ja passarem a passar-ho en el nostre recipient on ho guardarem durant uns 6 mesos a un lloc fosc i sec. L'únic que procurarem abans de tapar-lo serà que se'n refredi una miqueta. Durant aquests 6 mesos, cada 2 setmanetes més o menys haurem d'anar baixant, controlant el vermut i donar-li una volteta, a veure com està i de més. Passats els 6 mesos, l'únic que haurem de fer serà colar-lo i guardar-lo en un recipient on ja està preparat per consumir. Llavors, jo aquest el vaig fer ja farà 7-8 mesos endarrere, ja veieu quin coloret, ja està, i és com per servir. Només fa falta esperar que arribi l'hora del vermut i res, disfrutar-lo.